Aitona és un municipi de la comarca del Segrià de caire agrícola, centrat en l'agricultura de regadiu, que produeix fruita dolça, majoritàriament préssecs, nectarines, platerines i paraguaians. El paisatge d'Aitona està marcat pel riu Segre, els diversos canals, les séquies, els camps de fruiters i les centrals de fruita que els mateixos pagesos van crear per tal de distribuir la seva fruita arreu. Aitona és un poble viu, amb totes les infraestructures pròpies d'una vila moderna: llar d'infants, escola, pavelló, piscina, CAP i, a l'estiu, comissaria dels Mossos d'Esquadra. I també té una vida cultural molt rica, amb activitats molt diverses que omplen el dia a dia dels tabolls i les tabolles, així és com s'anomenen els seus habitants. Té dues festes majors, la de Sant Gaietà al maig, en què se celebra el Mercat Barroc, i la de Sant Antolí, a finals d'agost, coincidint amb el final de la collita. El seu terme municipal és ple de vestigis arqueològics. Hi ha diferents jaciments i poblats prehistòrics, ibèrics, romans i musulmans. També hi ha construccions d'una gran importància arquitectònica, com les restes del castell d'Aitona, d'origen islàmic, la capella de Sant Gaietà, l'ermita de Sant Joan de Carratalà i la nova església parroquial de Sant Antolí. L'empremta religiosa a Aitona és molt important. És bressol de sants. Els fills il·lustres de la població, com el pare Francesc Palau, que va ser un sacerdot, frare carmelità, descalç i fundador de la congregació dels Carmelites Descalces Teresianes. Va ser beatificat per Joan Pau II l'any 1988. Actualment es pot visitar la seva casa natal i la cova del pare Palau, un recinte de meditació i oració. I també Teresa Jornet, que va ser una religiosa fundadora de la Congregació de les Germanetes dels Ancians Desemparats el 1872, beatificada l'any 1958 per Pius XII i canonitzada per Pau VI el 1974. Al poble encara hi ha la seva casa natal i la residència de les Germanetes dels Ancians Desemparats. Des de fa uns anys, Aitona ha engegat un projecte innovador en el camp del turisme, el fruiturisme, amb el qual pretén convertir la seva font de vida, la fruita dolça, en un eix turístic. A partir de diverses iniciatives, s'ofereix al turista la possibilitat de gaudir a les diferents estacions de l'any de la visita als camps i a la vila d'Aitona, així com de conèixer les diferents etapes del cicle vital de l'arbre fruiter. A més, amb el concepte de gastrofruiturisme, té l'objectiu de posar en valor la fruita dolça com a element gastronòmic. Aitona viu i gaudeix de la fruita. És un poble amb iniciativa que mira cap al futur, amb la mateixa empenta i tenacitat que demostren els seus habitants treballant al camp dia a dia.